Hola, em dic Sofia i llegiré el Salm 63. Salm de David, quan era al desert de Judà. O Déu, tu ets el meu Déu, jo et cerco diligentment. La meva ànima té set de tu, la meva carn té ànsia de tu, en una terra àrida i eixuta, on no hi ha aigua. Així et contemplo en el santuari, per veure el teu poder i la teva glòria. Perquè la teva misericòrdia és millor que la vida, els meus llavis et lluiran. Per això et beneiré al llarg de la meva vida, el teu nom alçaré als meus palmells. La meva ànima se satisfarà del més escollit i suculent, i amb llavis joiosos et lluirà la meva boca. Quan em recordo de tu sobre el meu llit, durant les vetlles, medito en tu, perquè tu has estat el meu auxili, i a l'ombra de les teves ales ho celebraré. La meva ànima s'aferra a tu, la teva dreta em sosté. Però aquells que cerquen la meva ànima per destruir-la, baixaran a les profunditats de la terra. Seran abocats al tall de l'espasa, seran la porció dels xàcals. Però el rei s'alegrarà en Déu, s'engloriaran tots els qui juren per ell, perquè serà closa la boca dels qui parlen falsedat.